Tot i ser una reacció exotèrmica, les temperatures no superen els 80-90 graus i per això es pot utilitzar un recipient de plàstic com aquest. Jo en aquest cas faré servir la Thermomix. Un cop barrejats tots els productes, dipositem la mostra al recipient per deixar-la reposar durant 48 hores. Com es pot observar, podem aplicar els colorants o perfums que més ens agradin al sabó. I aquest és el resultat final.